Hola, el meu nom és Felipe, soc professor del Col·legi de la Policia Franciscana de València, professor de l'àrea de socials, i en aquest cas, jo també el company Samuel, anem a presentar-vos un projecte educatiu que hem anomenat Escrivim la història. Des del Col·legi de la Policia Franciscanes hem intentat enguany que l'alumnat assolisca un coneixement més crític de la història. El quarta B i C han elaborat un projecte en el qual teníem una sèrie d'objectius clars. Treballar amb fonts elaborades per ells mateixos, podríem dir un dels grans productes finals, mitjançant un treball en diverses fases. El treball es va iniciar amb una elaboració d'un esquema general, un esquema que requereix tota l'evolució del fet cronològic o del procés històric, millor dit. Després, a partir d'aquest esquema, seria l'elaboració d'un esborrany per a posteriorment, a partir d'aquest esborrany, cada grup elaboraria unes fonts pròpies, fonts mitjançant les quals ells i elles es convertirien en protagonistes dels fets històrics. Bé, el meu nom és Samuel Borja, soc l'altre professor que ha dut a terme aquest projecte, com ha dit el meu company Felipe, i vaig a parlar-vos un poquet amb nivell metodològic com hem treballat i què és el que hem fet. Vam dividir els alumnes per grups de 4 o 5 persones i al llarg de tot el procés hem treballat mitjançant la metodologia del treball cooperatiu. Hem gastat suport digital per tal de penjar la informació que ells han emprat i han utilitzat a l'hora d'elaborar la font històrica, utilitzant la plataforma Sites de Google i també el WordPress. El que preteníem amb la creació de la font històrica és que els alumnes assoliren una capacitat crítica envers la història. És a dir, quan estudiem un determinat procés històric, doncs utilitzem unes fonts que es donen informació i moltes vegades hem de saber llegir aquestes fonts. Perquè el que preteníem no era només estudiar uns determinats fets històrics o processos, sinó que els alumnes desenvoluparen també la seva capacitat d'empatia, d'entendre a les altres persones que potser no pensen com ells, entendre per què un determinat personatge conta la història des de la seva perspectiva, és a dir, com ha viscut aquest personatge i com expliquem que pense o que elabori un discurs d'una determinada manera. I els alumnes, d'aquesta manera, podran entendre millor a les persones que no pensen com ells i així fomentem valors com el respecte i l'empatia que els Porque yo creo que sí, porque hemos aprendido a contrastar informaciones y también a ver poco la historia desde otro punto de vista, más de buscarnos la vida. Y estamos en situación de ambos bandos del conflicto. Es un poco más de, no solo de historia, sino de la vida, porque al final hemos aprendido a ponernos de las dos partes de un problema y a aprender pues por qué lo hacen, cómo lo hacen y por qué ha pasado ese problema. A més, estava molt atenta a les exposicions dels meus companys i he vist també com ho han fet i és millor perquè parlen de les experiències i queda molt més clar. A indagar més en la informació i anar més enllà, fer-nos preguntes que m'ha donat un punt de vista diferent de la història i l'he treballat d'una manera diferent a altres projectes. Depende de la persona que la escribe, pues la información era una u otra, depende, ayuda a ver diferentes puntos de vista y también de ponerte en la piel de esa persona, porque tú tienes que desarrollar, digamos, una vida, o sea, ya no solo el hecho histórico que pasa, sino también tienes que desarrollar esas familias, etcétera, ese contexto que tenía esa persona, y eso es realmente lo más importante en la vida.